Els alumnes de quart de primària de Seix Mare de Déu de Vallibana cantem per resoldre els conflictes. Rapsodes 2024. Davant un conflicte, Diàleg. davant un problema, Solucions. per una societat, De respecte. per un món, De germanor. Amb amor i tolerància. Juntes hem de caminar contra tota violència. Ben fort hem de cantar.